vos convidem a formar part del nostre equip de científics. Si teniu entre 4 i 8 anys, veniu amb nosaltres a Científic per un dia. En el nostre laboratori s'aprèn jugant amb la ciència i realitzareu els experiments més sorprenents. Podreu separar colors, descobrir per què suren alguns objectes, conèixer el secret de les arenes movedisses e inclús fabricar blanc i blu que vos podreu emportar a casa. Vos convidem a descobrir el científic que porteu dins.